La història sorgeix pràcticament així d'una manera espontània, quan em conviden els del Mundo a Catalunya a participar d'un dinar amb 4 escriptors més per parlar d'adaptacions literàries a propòsit del especial de Sant Jordi que estan preparant per aquell any. Estem parlant de l'any 2015, per tant ens hem de remuntar 3 anys llargs enrere. I ens conviden a la Vinoteca Torres, un dinar que està patrocinat, sense que nosaltres ho sapiguem, per les vinyes, per les bodegues Jean León. Us hem convidat per parlar d'adaptacions literàries, ja que us acaben d'adaptar a diferents formats les vostres novel·les. Perquè heu de saber que darrere d'aquesta marca, darrere d'aquest nom, Jean León, hi ha una història que ben bé es podria adaptar a qualsevol d'aquests formats. Perquè Ángel Ceferino Carrión Madrazo, que és com es deia realment aquest home, tenia una vida de pel·lícula molt inspiradora, i a partir d'aquí és quan l'endemà mateix em començo ja a posar mans a l'obra, a començar a vestir el relat que donarà forma al que després serà La força d'un destí, que és l'aventura de com Ceferino Carrión s'acaba convertint, o es va acabar convertint, en Jean León, en aquest Hollywood daurat dels anys 60. El que vol és fugir, sortir d'aquesta Espanya asfixiant que veu que no li aportarà res de nou. Té una gran força de voluntat, ell creu en les seves idees, ell el que vol bàsicament és tirar endavant els seus somnis, però sap que haurà de tocar de peus a terra. El primer que ha de fer és creure en ell mateix, amb una vessant pràctica i amb un pragmatisme absolut, perquè si no, no te'n sortiràs. No? El missatge aquest que dona la història d'aquesta persona, que no deixa de ser un emprenedor per aconseguir tocar el cel, tocar la lluna, abans has de fer tota una sèrie de periples, de sacrificis, de renúncies. És inspiradora en aquest sentit, aquesta història, perquè et fa com a lector veure que no hi ha edat per tirar endavant els teus somnis, només te'ls has de creure. Cap de temps de donar-hi voltes i de buscar quina seria la millor fórmula, em vaig decidir a agafar-me un permís de 2 anys. Durant aquests 2 anys se'm va creuar aquesta història pel mig. Per tant, una mica és creure no tant en les casualitats com en les causalitats. Potser una cosa havia de donar peu a l'altra, però sí que hi ha aquesta capacitat de dir crec en els meus projectes, en els meus somnis, en les meves idees i lluito per tirar-les endavant. Amb això sí que m'hi sento reflectit i amb això sí que evidentment hi ha connexions autobiogràfiques, podríem dir. Si tu creus, si treballes, si penques, els somnis es poden fer realitat. Tendim a donar la culpa als altres, que si no ens en sortim o si les coses no ens arriben o senzillament no es cristal·litzen o no es materialitzen com nosaltres volem és perquè hi ha algú altre, hi ha un tercer que... No, jo crec que ens estem fent trampes al solitari, o sigui, crec que tot depèn de nosaltres mateixos i que la sort també la provoquem nosaltres mateixos i si no l'hem de sortir a buscar, i és una mica també el que t'ensenya la història d'aquest home. No és pas un llibre d'autoajuda, però en aquest sentit la literatura també és una eina que ajuda en aquest camí d'enriquir-nos, d'engrandir-nos, de fer-nos millors. Un cop tens la novel·la escrita, la lectura que en fa el lector és allò, tants caps, tants barrets.